Bon dia a tothom, doncs. Anem a començar. Jo soc Vera Sacristan, com diu aquest cartellet d'aquí al davant, membre de l'OSU i professora de matemàtiques en aquesta universitat. I m'acompanyen fent aquesta presentació l'Alfonso Herranz, que tinc aquí a la meva dreta, que continuarà després de mi i que també és un dels que ha col·laborat en aquest informe i és professor a la Facultat d'Economia de la Universitat de Barcelona. I la Paula Veciana, que farà l'últim tros de la presentació i que també ha col·laborat i molt... Ah, és al revés? Ho estic dient al revés? Vale. Que també ha col·laborat i molt en la presentació, en la realització de l'informe i ella és professora també d'Economia a la Universitat Autònoma. Val a dir per això que aquest és un informe complicat i que han participat en la seva elaboració moltes més persones dintre de l'observatori, perquè hem hagut de desglossar-lo en moltes diferents parts. El primer que explicaré molt breument és què és el que hem analitzat. Hem analitzat les plantilles del que s'anomena personal docent i investigador. Això vol dir no només professorat, sinó també personal investigador purament, tant si és en formació com si ja és consolidat. És a dir, tot el que és acadèmic, tot el que no és personal de suport, diguem-ne, personal administratiu. De les universitats públiques catalanes, només de les públiques, també explicaré el perquè d'això, i durant una dècada. Les últimes dades oficials disponibles són del 14-15 i per tant hem tirat una dècada enrere des d'aquell any. I el com ho hem fet és bastant laboriós i ja veureu les referències a lo llarg de l'informe, però per dir-ho ràpidament hem hagut d'acudir a totes les normes que regulen aquest personal, que essencialment són la llei espanyola, diguéssim, general d'universitats, que es promulga el 2001 i es reforma el 2007, la llei d'universitats de Catalunya del 2003, l'Estatuto Básico del Empleado Público, que es posa en marxa el 2007 i es reforma el 2015, i el conveni col·lectiu del personal contractat, que és del 2006 i que amb petits retocs posteriors, però essencialment es manté des de llavors. També hem utilitzat informes de la Sindicatura de Comptes de Catalunya, que diverses vegades ha parlat de qüestions relatives al personal docent investigador, també d'informes del Tribunal de Cuentas, que de fet diverses vegades també ha incidit sobre aquest tema, pel que fa, diguéssim, a l'estructura legal. I pel que fa a les dades estrictament, les dades provenen majoritàriament de l'Estadística de Personal de les Universitats que publica el Ministeri d'Educació, Cultura i Deporte i que té penjades i que es poden baixar, però també hem utilitzat dades, sobretot les que són relatives a recerca, de IUNE. IUNE és un observatori de la recerca que posen en marxa 4 universitats espanyoles, que són les dues autònomes, la de Barcelona i la de Madrid, i la Pompeu Fabra aquí i la Carlos III a Madrid també. I també hem utilitzat resultats de les avaluacions del professorat que fa l'Agència de la Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya i taules retributives. Les taules retributives són comunes a tota Catalunya i són complicadetes també, les retribucions del professorat universitari són bastant complicades de seguir i hem hagut d'utilitzar taules de la UPC i de la UPF per comparar les dades dels uns i dels altres. Això pel que fa al que és estrictament els professors, és a dir, persones que tenen tasques de docència i de recerca. Pel que fa al personal investigador o en formació o molt jove i a doctor, ens n'hem hagut d'anar a les resolucions que fa el Ministeri, ara l'altre, el Mineco, el que té competència en recerca en quant als programes de Juan de la Cierva i Ramon y Cajal i en quant als programes catalans tipus Beatriu de Pinós, doncs a les memòries de la GAUR o de la Conselleria. I finalment, allà on hem comparat nombre de professors amb nombre d'estudiants, doncs a les estadístiques d'estudiants també del Ministeri. Amb tot això, hem bastit un informe que té aquesta estructura que veieu en aquell moment a la pantalla. Hi ha un resum executiu al davant, per si voleu extreure les coses, diguéssim, més impactants. Hi ha tota una introducció, que és el que jo ara us presentaré, que ho presentaré més breument i en l'informe està més explicat, que es refereix a les categories de professorat i com s'evoluciona al llarg del professorat, perquè us en feu una idea de què estem parlant a continuació, perquè si no és molt difícil aclarir-se.
I aleshores, essencialment, la Paula efectivament us explicarà el punt 3, el de l'evolució, com han evolucionat aquestes plantilles, i l'Alfonso les parts 4 i 5. La part de si la precarització que hem detectat en el punt 3 ha arribat a tenir irregularitats o no, i la part que potser ens preocupa més, fins i tot jo diria, que és la part de la incorporació de personal jove i la de la, diguéssim, renovació generacional de les plantilles. En quant a la introducció aquesta que jo us he de presentar, les categories del personal docent investigador, el que us expliquem a la introducció és què regula cada categoria, quines categories existeixen, com s'hi accedeix, etc. No m'estendré ara en aquesta presentació i si voleu em feu preguntes i us ho explico. Però ara mateix preferiria simplement anar a explicar-vos com són aquestes categories perquè us en feu una idea grosso modo, per després explicar-vos per què no hem entrat en el tema de les privades i llavors ja començarà l'evolució amb el tema del gènere la Paula. Llavors les categories, veieu aquí aquest gràfic, de tot el personal docent investigador el podeu dividir en dos grans paquets, el que és funcionari, que el teniu en taronja, i el que és contractat, que el teniu a l'altre costat. Llavors, del funcionari hi ha essencialment, començant per les categories més altes, la categoria de catedràtic, que és la més alta, catedràtic d'universitat, la segueix la categoria de titular d'universitat, i les altres dues que estan puntejades ho estan perquè són categories en extinció en aquest moment. I per tant, queden poques persones en aquestes categories i a més ja no hi accedeix ningú. I el que teniu aquí al costat dels contractats és a la seva vegada una divisió en dos grans blocs. El bloc dels permanents, dels que tenen un contracte indefinit, i el bloc dels temporals, que en la seva immensa majoria tenen contractes amb data fi i que no són prorrogables. Molts d'ells, alguns ho són, altres no, però en tot cas sempre tenen data fi. Dels permanents, que són els que teniu en color verd, bàsicament hi ha dues categories, el contractat doctor i el col·laborador. El col·laborador també està puntejat perquè també és una categoria que s'està extingint. S'estan extingint, per dir-ho ràpid i resumint, ja sé que la cosa requeriria uns matisos, però essencialment s'estan extingint les categories permanents per les quals l'accés no requeria ser doctor. Això és el que s'està extingint. I per tant, el que teniu són aquests contractats doctors que a Catalunya tenen dos nivells. El nivell més alt és catedràtic contractat i el següent és agregat. Per tant, en aquesta gràfica que esteu veient ara, esteu veient en taronja i en verd totes les categories permanents, estables, de professorat universitari. A la següent, ara us ensenyaré el que penja d'aquest últim d'allà que diu temporal. I el que penja de temporal és tot això que veieu aquí. El taronja és el funcionari, que ja us l'he explicat abans, el verd és el contractat permanent, que també l'he explicat abans, i per tant ara vaig explicar el blau. Aquest blau temporal també el dividim en dos grans paquets, que són personal que treballa a temps complet a la universitat, això és la seva feina, i personal que hi treballa a temps parcial. Els que hi treballen a temps parcial són el que anomenen professorat associat. Això són persones que tenen una feina, que exerceixen la professió fora de la universitat i que venen a la universitat a aportar justament el valor del seu coneixement per l'exercici de la professió. Els de temps complet, en canvi, són persones que es dediquen a fer o a intentar fer carrera universitària, volen en el futur ser professors permanents dels que he ensenyat abans, n'hi ha de doctors i de no doctors. De doctors tenim els ajudants doctors, que a Catalunya s'anomenen lectors, i que són professorat, doctor, en la seva fase inicial, i després tenim el personal investigador. Aquest en general prové de convocatòries que fan les administracions. Per exemple, els Ramons i Cajal són convocatòries que fa el Ministeri, els Marie Curie, convocatòries que fa la Unió Europea, i així es anar fent. Aquests són els que ja són doctors, i els que no són doctors són el que anomenem PIF, personal investigador en formació, que de nou hi ha els ajudants, que són els que la llei preveu que hi hagi, tenen una petita càrrega docent i els contracta la universitat, i tots els que venen de convocatòries públiques que altre cop fan el Ministeri, la Conselleria, etc. Hi ha una terminologia llarguíssima de casuístiques d'aquest tipus.
I això és en resum la cosa. A l'extrem de tot i els visitants també, perquè sortiran al llarg de l'informe. Visitants són professors d'altres institucions o investigadors d'altres institucions que una universitat pot contractar perquè vinguin durant un cert curt temps, se sobreentén, perquè estem interessats en que expliquin o facin una determinada recerca o expliquin una determinada matèria un temps. Com veieu, el panorama no és senzill. I parlarem una mica de totes aquestes categories. I deixeu-me acabar explicant per què no parlarem del professorat de les universitats privades. Les universitats privades tenen unes característiques de professorat completament diferents. La llei preveu que siguin completament diferents. Per tant, no responen a aquesta estructura d'aquests dos arbres que us he ensenyat. I a més, realment és que tenen intrínsecament, no és només que les figures contractuals siguin diferents, sinó que tenen intrínsecament unes característiques diferents. Aquí ho podeu veure perquè el que teniu aquí a l'esquerra és a tot Espanya, perquè aquí ja no hem volgut centrar-nos a Catalunya, perquè és igual a tot arreu, a tot Espanya quantes universitats públiques tenim, són les blaves, i quantes en tenim de privades. I en canvi mireu què passa a la que mires la proporció, per exemple, de quant PDI comptat en equivalències a temps complet, és a dir, quantes jornades laborals de PDI tenen les públiques i quantes tenen les privades. O en la columna següent, quant PDI doctor tenen les públiques i quant tenen les privades. O, si voleu anar allà en aquests ratllats, hi teniu indicadors de la seva activitat de recerca. Clar, la desproporció és tal que fer un informe que parlés de les dues coses barrejant-les, creiem que metodològicament seria completament un error. I aquest és el motiu pel qual aquest informe analitza només el PDI de les universitats públiques. Dit això, jo li passo la paraula a la Paula i ella us explicarà com han anat evolucionant les dades d'aquest professorat. Molt bé. En primer lloc veiem com es composa el PDI per gènere. Teniu en aquestes barres, cadascuna d'elles indica el percentatge de dones en cadascuna de les categories laborals. En global sí que hi ha un cert creixement, hem passat del 35% a ser el 41% del total del professorat universitari. Però si veieu, en les barres vermelles indiquen el personal que és temporal, les blaves tremades són les categories en extinció. En totes aquestes barres, més o menys, hi ha un equilibri entre homes i dones. En canvi, en les barres blaves, que són les categories permanents, sí que hi ha molt menys pes de les dones. És molt significatiu el fet que només el 20% dels catedràtics són dones. En principi, si aquestes categories vermelles es van estabilitzant, això podria anar millorant. Passem a l'evolució en general del professorat universitari en les xifres. Hi ha un creixement constant. Veieu, la línia blava és la que ens indica el total de professorat universitari contractat. Veieu que hi ha un contractat, tot el PDI. Contractat i funcionari. Sí, perdoneu, contractat i funcionari. Hi ha un creixement constant que s'atura l'any 2010-2011 per efecte de la disminució de despesa pública, i per tant entra en una fase de creixement i mantenir-se constant. Si veieu la línia taronja, el que ens mesura són les equivalències a temps complet, és a dir, ja no contem el nombre de persones, sinó les jornades completes, d'acord? Dues persones a mitja jornada serien una jornada completa, però dues persones a la línia blava. Aleshores, les equivalències a temps complet veiem que també pateixen molt aquesta davallada. Per tant, realment hi ha hagut una disminució en el nombre d'efectius per fer docència i investigació a la universitat. En quant a les condicions, passem ara a veure les condicions d'aquest personal. La línia blava ens indica el total del PDI que és funcionari i veiem que està en una tendència de disminució constant en els darrers 10 anys. De fet, les vacants de PDI funcionari
no s'estan cobrint majoritàriament. Mentrestant, la línia taronja, que ens indica el PDI que és contractat laboral, que no és funcionari, sí doncs, que ha anat augmentant fins al 2010-2011, en què, degut a les retallades, doncs, hi ha aquesta davallada. El que és preocupant, si anem a mirar el que hi ha dintre d'aquestes dades, és que realment les figures que més es redueixen són figures com les de lector o d'ajudant, que són les figures de l'inici de la carrera acadèmica. O sigui, les figures de personal més jove que està començant la carrera acadèmica són les que més s'estan reduint. En quant a l'estabilitat del personal docent i investigador, veiem doncs, també que hi ha hagut una davallada. Aquesta línia representa el percentatge de PDI que està en condicions estables. La llei estableix que el PDI laboral temporal no pot superar el 40% del PDI, però aquest percentatge se supera amb escreix a la majoria d'universitats i en el conjunt del sistema català. I finalment, respecte del nombre de contractes a temps complet i contractes a temps parcial, veieu la barra taronja ens indica els contractes a temps parcial i la barra blava a temps complet. Hi ha hagut un augment del nombre de contractes a temps parcial. Ha passat del 35% al 47% en 10 anys. Dels professors contractats, que en aquests moments són la major part del professorat del PDI, 3 de cada 4 estan en un contracte a temps parcial. D'altra banda, respecte de les retribucions només les hem pogut analitzar i poder comparar i mirar l'evolució pel PDI funcionari, perquè el laboral, per les condicions de temporalitat, parcialitat, fa que sigui molt més difícil de comparar. Les retribucions es troben avui a nivells de fa 30 anys. Actualment, si ho mirem amb preus constants, si eliminem l'efecte de la inflació, mirem realment en valor adquisitiu, que és el que ens permet cobrir el sou, un catedràtic català està cobrant avui un 77% del que cobrava el 1991. I a Espanya és un 83%, una mica menys. Un titular d'universitat a Catalunya està cobrant un 73% del que cobrava el 91. Totes aquestes dades el que ens venen a dir és que hi ha una precarització progressiva, tant pel que hem vist per la disminució dels efectius, hi ha menys professorat docent, menys personal docent i investigador, hi ha menys funcionaris i a més estan pitjor pagats, i aquells que estan amb contractes hi ha més personal temporal i més personal a temps parcial. L'Alfonso ara continua amb aquesta línia. Doncs bon dia. Una cosa que volíem fer veure també és com aquesta precarització està associada a una creixent irregularitat en la manera de contractar. Irregularitat en el sentit d'ús inadequat de determinades figures contractuals. Això està molt associat al fet que les universitats, amb l'època més recent de la crisi i les retallades, han tingut dificultats per fer servir les places o les figures de contractat permanent o de funcionari, llavors han tendit a fer servir de manera intensiva figures temporals i a temps parcial que no estan pensades per cobrir de manera regular necessitats docents, però és el que han fet per mancar d'alternatives. També s'ha de dir que això no és una cosa només del període més recent, sinó que és una cosa que ha passat des de ja fa molts anys, i llavors el que ha fet la crisi és agreujar aquesta tendència a fer aquest ús inadequat de figures contractuals. Llavors hem parlat ja del tema del percentatge de professorat temporal. Com deia la Paula, hi ha una restricció legal que estableix que el
el professorat temporal de les universitats no pot ser més del 40% del total de PDI, però sabem que en el conjunt del sistema universitari català, públic català, l'hem vist abans, està per damunt del 50%, llavors molt per damunt d'aquest límit legal, o sigui, en situació d'irregularitat. I després mostrarem ara com determinades figures contractuals que tenen un ús molt específic i molt delimitat en la llei s'estan fent servir de manera intensiva i regular per cobrir necessitats docents que no es podrien cobrir amb aquestes figures. El primer cas el tenim amb la figura d'interí, amb el contracte d'interí. Els interins, què són? Els interins són persones que cobreixen de manera temporal i per un motiu d'emergència una plaça de funcionari, que no es pot cobrir de manera permanent per la persona, per dir-ho d'alguna manera, propietària de la plaça. Llavors, el que s'ha produït en els últims anys és que moltes places permanents, en lloc de cobrir-se amb persones amb contractació permanent, el que fan és cobrir-se interinament. I una cosa que crida l'atenció és que aquest recurs a la contractació interina, de manera regular, s'ha generalitzat, no s'ha produït només o no s'ha limitat al professorat funcionari, com és propi de la figura d'interí, sinó que s'ha estès al professorat contractat. Llavors, nosaltres del professorat contractat permanent, dels agregats, que en l'any 2014-15 eren 1.470 persones, aproximadament una tercera part està contractada de manera interina. Vol dir que les estadístiques en surten com a professorat permanent, però en realitat no és professorat permanent. Són persones que estan contractades de manera temporal, esperant que la plaça surti a concurs i es doti de manera permanent. En segon lloc, l'altra figura que clarament s'està utilitzant de manera inadequada és la figura de professor associat. El professor associat, l'ha explicat abans la Vera, és un professional que té la seva feina fora de la universitat i que ve a la universitat a fer classes, a fer docència per transmetre els coneixements vinculats a la seva pràctica professional. El que es produeix durant tot el període que hem vist, i clarament en els últims anys, és un increment constant i sostingut del nombre de professors associats i la percepció que tenim, i això està confirmat per diversos informes de la Sindicatura de Comptes, és que les universitats fan servir de manera inadequada aquesta figura, contractant, per exemple, regularment persones que no tenen una feina o una pràctica professional a fora de la universitat, sinó que la seva altra feina està dins d'una altra universitat o que simplement no tenen una altra pràctica professional diferent de la universitària. Llavors això ens diu que aquesta figura d'associat el que s'està fent servir és no per incorporar a les classes l'experiència professional de determinades persones, sinó per cobrir necessitats docents de manera amb aquesta figura que és molt més flexible i a més molt menys pagada o amb sous molt més baixos que les figures regulars. Una altra figura que s'està fent servir també possiblement de manera inadequada és la de professor visitant. Un professor visitant és una persona d'una altra universitat, habitualment d'universitats estrangeres, que venen a una universitat catalana per passar aquí un temps limitat, sempre inferior a 3 anys, per d'alguna manera transmetre els seus coneixements, la seva expertise. I el que s'observa és que de manera creixent aquesta figura s'està també fent servir per cobrir necessitats docents. Això també està identificat per la Sindicatura de Comptes de Catalunya, que observa com en algunes universitats se contracten com a professors visitants a persones que abans han estat becaris o han estat professors associats o han tingut altre tipus de contracte en la mateixa universitat. No són gent que venen de fora, sinó són gent que ja estaven a dins del sistema i que la figura de visitant serveix per mantenir-los amb una contractació que és més contractació directa i és per tant molt flexible. Fem també un darrer esment a la figura de mèrit. El professorat emèrit és professorat que en arribar a la seva jubilació és contractat o era contractat per la universitat de manera també temporal, en temps límit, en el cas de les persones amb més prestigi científic, més prestigi professional, i això de fet és anterior a la crisi i a les retallades. Les universitats l'han estat fent servir per
incentivar jubilacions anticipades. Llavors, això és una cosa que va denunciar en el seu moment el Tribunal de Comptes, però també és una utilització irregular de figures que estan pensades amb un altre objectiu, amb la finalitat d'incentivar jubilacions i d'aquesta manera poder incorporar personal més jove. Són tot diferents figures, ja dic, pensades amb unes finalitats molt determinades, però que s'estan fent servir de manera regular, de forma inadequada, per cobrir necessitats docents amb figures que són molt més flexibles, però també s'ha de dir, en el cas de l'associat, que és el cas més important, molt pitjor pagades que les de professor a temps complet. Hem parlat de precarització, hem parlat d'aquestes irregularitats. Malgrat aquest procés de precarització del personal docent investigador de les universitats catalanes, no hem percebut en els últims anys un procés de deteriorament de la qualitat investigadora i docent de les universitats públiques catalanes. Tots els indicadors semblen dir que la qualitat s'ha mantingut o fins i tot ha augmentat en els últims anys. Sembla que aquest procés no ha tingut efectes. Això ens permetria ser optimistes sobre el futur. La veritat és que no, perquè de cara al futur el que ens preocupa molt és el fet que la conseqüència més directa d'aquests processos de precarització és la no incorporació, la incorporació en condicions molt precàries, molt dolentes del personal més jove. Llavors, de cara al futur, ens preocupa que aquests indicadors o aquest manteniment de la qualitat vagi deteriorant-se degut a la no incorporació de personal jove i la forma en què el personal jove s'està incorporant a la universitat. Ara faré algunes indicacions sobre com el personal jove, doctor i no doctor, s'està incorporant i com s'han deteriorat les condicions d'incorporació d'aquest personal. Començo pel personal que no és doctor encara, aquest personal investigador en formació, que formava, dintre de l'esquema que exposava la Vera, formava la primera etapa d'incorporació a la universitat. Aquí teníem dues grans figures, la figura d'ajudant, que és la persona que contracta la universitat, i la figura d'ajuts predoctorals convocats pel Ministeri, per la Generalitat, etc. Què s'observa en aquesta estructura? Cal dir que la figura d'ajudant té unes condicions de contractació molt millors que les figures dels ajuts predoctorals. El que s'observa, en primer lloc, és aquesta reducció fortíssima des de la crisi del nombre de professors ajudants, que s'han reduït a un nombre pràcticament testimonial, s'han reduït a una quantitat molt baixa. I llavors podríem dir que les universitats han optat per limitar tots els seus contractes predoctorals a aquests que es porten a terme a través dels ajuts de Ministeri i Generalitat. Però en aquest cas, tot el que són ajuts predoctorals també han tendit a la baixa, no tan intensament com els ajudants, però sí de manera significativa. Llavors, en aquest gràfic es veu el que passa amb ajuts de la Generalitat, que serien les línies verdes, ajuts del Ministeri, que serien la línia blava i la línia taronja. I en ambdós casos es veu, en els tres casos es veu aquesta tendència a la baixa que coincideix amb l'enfonsament del nombre de professors ajudants. Llavors, el que estem assistint aquí és a una clara reducció de la incorporació de personal no doctor a les universitats catalanes. Hi ha una caiguda del personal no doctor, pràctica desaparició dels ajudants, reducció dels ajuts predoctorals en un percentatge estaria en torn a un 20%, i això vol dir reducció generalitzada i a més concentració en figures, els ajuts predoctorals, les condicions de les quals són pitjors que les del contracte d'ajudant. És cert que els ajuts predoctorals els últims anys s'han millorat en una dimensió i és el fet que han passat de ser beques a ser contractes, però tant en sou com en durada com en termini del contracte són pitjors que el que era l'antic contracte d'ajudant que està pràcticament desaparegut. I entrant en el que són personal doctor, i aquí entraríem en les persones que estan ja iniciant la seva carrera laboral a la universitat, persones que ja han fet la tesi, entren a la universitat amb la idea de consolidar-se ja com a professors permanents. El que s'observa també és una tendència a la baixa en la incorporació d'aquest personal doctor. El que tenim en aquest gràfic és el que passa amb el professorat lector. El professorat lector és la primera etapa de
personal contractat, les persones que han acabat la tesi i s'acrediten com a lector i són contractades per les universitats com a lectors. Seria la primera etapa de la carrera laboral a la universitat, i aquí veiem una clara caiguda del nombre de lectors que han contractat les universitats catalanes. Pràcticament es redueix en un 40% i que es produeix sobretot a partir del moment de la crisi. I la caiguda és del 42%, la caiguda completa. I si anem a lo que són ajuts postdoctorals convocats per Ministeri, per Generalitat, etc., també la caiguda és molt forta. Aquí tenim en blau i en taronja tenim de nou convocatòries del Ministeri, la Juan de la Cierva, la Ramón y Cajal, i veiem com aquestes convocatòries, la quantitat de persones que han incorporat les universitats catalanes a través d'aquestes convocatòries ha caigut de manera significativa. Tenim en verd la Beatriu de Pinós, que seria la convocatòria de la Generalitat, la convocatòria catalana, i en aquest cas, si bé la tendència decreixent no és tan clara, sí que és molt significatiu que un any es saltés la convocatòria, de manera que hi ha un any en què la incorporació de persones a través d'aquesta convocatòria va ser zero. El resultat és, com indiquem aquí, que la contractació de joves investigadors per via de convocatòries estatals autonòmiques cau un 36%. Això s'afegeix a la caiguda de lectors, que és un 42%. El resultat de tot això que és un clar envelliment de la plantilla. Aquí teniu la estructura per edats de la plantilla del personal de les universitats públiques catalanes en l'any 2014-15 i 10 anys abans. Llavors, què s'observa? Bàsicament, que el personal que té més de 50 anys, que en el 2004 estava en l'entorn del 36%, en l'actualitat està en el 46%, un augment de pràcticament 10 punts. Si us fixeu, l'increment és molt significatiu en el cas del personal de més de 60 anys. En termes absoluts, el personal de més de 60 anys s'ha augmentat pràcticament un 85%, el qual és un percentatge brutal, molt, molt gran. I el que observem al mateix temps és la reducció de la importància del personal jove. Estem parlant de persones de menys de 30 anys que, com veieu, en el tram d'edat entre 30 i 39 han passat del 25 al 19% i en el tram d'edat de menys de 30 han passat del 5% al 2,5%, és a dir, pràcticament la meitat. Això és preocupant, evidentment, perquè de cara al futur la incorporació de talent jove, la incorporació de persones amb noves idees en termes de recerca, en termes de metodològics, etc., és clau de cara al manteniment d'aquests indicadors de qualitat que comentaven abans. Per acabar, mostrem un últim indicador que té a veure amb les conseqüències del procés de precarització i reducció d'efectius que hem vist sobre la qualitat de la docència. El que tenim aquí és la ràtio entre estudiants i professors, tots mesurats a temps complet. Ràtio entre estudiants equivalents a temps complets, vol dir que estem comptant estudiants que estudien a temps complet. Si tenim dos estudiants que estudien a temps parcial formarien un sol efectiu, i professors a temps complet, igual que abans. Llavors el que s'observa és fins al 2008-2009 aquest descens en el nombre d'estudiants per professors, que és indicatiu d'una millora de la qualitat, i després, a partir de 2009, un ascens gradual que ens porta a nivells que són pitjors que els de 2004-2005. Llavors s'ha perdut completament tot l'avanç, tot el progrés que s'havia fet en la primera part o en la primera dècada del segle XXI. Amb això terminem amb els indicadors. Hi ha tota la informació sobre l'informe complet a la web de l'Observatori i teniu també allà les dades i els gràfics de l'informe. I ara estem oberts per totes les preguntes i consultes que pugui haver-hi. Miquel, endavant. Més que una pregunta és un aclariment, perquè quan es parla, o sigui, hi ha un paràmetre que l'heu posat i heu fet èmfasi en ell, que és la relació màxima que pot haver entre contractar a temps parcial i contractar a temps complet. Aquest, la veritat és que, per alguna raó històrica, no és un paràmetre que la gent conegui molt. Sí que ho és el tema dels laborals i funcionaris, amb allò del 49% i 51%. Llavors, en aquest cas, quan es parla d'això, que el nombre de funcionaris ha de ser com a mínim el 51%, sí que la LOMLOE estableix com s'han de comptar,
o com a mínim diu que s'han de comptar com a equivalents a temps complet, és a dir, en el percentatge s'ha de comptar els equivalents. Hi ha diverses maneres de com es compten els temps parcials com a temps complets, però com a mínim sí que la llei diu això. En canvi, en el 40% no diu res d'això, per tant, és comptant un a un. I aquí realment la situació és, jo crec que és gravíssima a totes les universitats. No crec que n'hi hagi una que se'n salvi. Efectivament. A més, això és una evolució. Estava intentant trobar el text de la llei perquè el tenim en l'informe, Sí, però per ensenyar-los, Però tenim l'informe penjat? A la web encara no. A la web encara no. Vale, doncs llavors simplement obriré l'informe. L'evolució del personal a temps parcial, és a dir, dels associats a temps parcial, perquè finalment les altres categories, tot i que alguna pot tenir temps parcial, és absolutament minoritari, aquesta evolució és molt xocant, en el sentit de què preveia la llei. Quan es va aprovar la llei de reforma universitària l'any 83, aquest tope estava marcat, ja el trobaré ja, en el 20% per les universitats, 30% per les politècniques. Després aquest índex es va moure. És que voldria trobar exactament on ho tenim. Aquí. Sí, ara ja ho faré més gran. Aquí ho teniu. La cosa va començar al 83 dient seran el 20%, no sé si aconseguiu veure-ho, està aquí? No està projectant? No. De que haver de parar la presentació. Vale. Oh, i ara l'he de moure i llavors no la veuré aquí. Espera't un moment. Ara mateix ho arreglo, Ok, ara hauríem d'estar veient tots el mateix. Era el 20% i després i per les politècniques el 30%. Després, quan el 2002 la llei d'universitats, la llei orgànica d'universitats, obre la porta a figures contractuals com les que hem estat explicant, del catedràtic contractat o l'agregat o el lector, tot això, decideixen fer un sac amb tots ells i lo llevan al 49 i després el 49 passa a ser un 49 en equivalentes a tiempo completo. O sigui, tot això el que està indicant és que una figura que originàriament es va considerar que havia de ser molt minoritària, perquè havia de ser molt per la transmissió d'expertesa professional, i això és molt específic d'alguns estudis i no és molt generalitzat, doncs que aquesta cosa que havia de ser molt petita, finalment a totes les universitats espanyoles i a les catalanes també, doncs està creixent. Volia saber si ho valoreu d'aquesta manera. Això d'una banda, i de l'altra, si heu detectat diferències substancials entre les universitats, suposant que hi siguin, quina tindria una situació preocupant i el contrari. A veure, nosaltres procurem no fer gaires valoracions sobre les decisions, diguéssim, que tenen un caire polític. Tal com està muntat el projecte, diguéssim, que té la Generalitat de Catalunya, el projecte d'alguna manera substituir professorat funcionari per professorat contractat, l'únic que puc dir és que contractat s'entén que del mateix nivell, és a dir, substituir essencialment, per entendre'ns, titulars d'universitat per agregats i catedràtics d'universitat per catedràtics contractats, això l'únic que podem dir és no està succeint. Això és l'únic que podem dir. Això no està passant. No està passant per diversos motius.
Alguns són la limitació que l'Estat ha fet sobre les places que es podien ofertar i les que es podien reposar de les jubilacions que es produïen. Altres són altres. Però el fet és que això succeir no ha succeït. Altres són endarreriments, per exemple, en una part... Sí, doncs en una part és això, o sigui, en una part la taxa de reposició que han tingut les universitats en els ultimíssims anys, ha sigut molt baixa i per tant no es podia treure places a concurs. El que no han sigut els ultimíssims, és a dir, abans que es produís aquest impediment legal de treure places, també la reposició estava sent molt lenta i la substitució de funcionaris per laborals dels mateixos nivells estava sent molt lenta, i els motius són essencialment dos. Un és econòmic, o sigui, alhora que està passant tot això, alhora la Generalitat també està finançant molt menys les universitats i per tant ni que la taxa de reposició permesa fos al 100%, les universitats no podrien reposar. I l'altre és que el sistema del pla Serra-Húnter, que és el que fa això, és lentíssim. El que triga una plaça des que s'anuncia fins que finalment l'ocupa una persona és infinitament més lent que quan les places les treien les universitats pel sistema habitual. I després us preguntava si heu detectat diferències substancials entre universitats i si fos així, quina estaria en millor situació i quina en pitjor. Ho tens més clar tu que jo, això, segurament. No, jo diria que no hi ha... La tendència és bastant igual en totes les universitats. Òbviament n'hi ha unes que tenen molts més efectius i altres menys, però els elements de tendència que hem detectat es detecten, jo crec que a tot arreu. Sí, si haguessis de dir una cosa que sí que hem detectat diferent, són l'ús de figures que fan uns i altres. O sigui, hi ha universitats amb més interins, hi ha una universitat que de cop un any fa chorrocientos visitants i l'any següent ja no els té, i és que ha posat una gent que no sabia com posar, l'ha posat a visitant i l'any següent l'ha tret, l'altre ho fa amb els associats, és a dir, en la manera, diguem-ne, de sobreviure en el context en què estaven, sí que s'han comportat diferent. De tota manera, també us volia dir que teniu penjat, bueno, tindreu, no, Oriol? Està en ello. Tindreu penjat també l'Excel. Aleshores, l'Excel amb totes les dades, aquest està universitat per universitat, o sigui, té aquest fantàstic full que veieu aquí, el qual l'any 14-15, l'esteu veient, oi? Sí. Teniu totes les categories desglossades, totes, i les dones separades, i aleshores comencen el 14-15 i 13-14 i així es va fent, i teniu totes les dades separades per les universitats, en cas que volguéssiu, no sé, estar interessats per una universitat en concret. Sí, només un comentari, que és que en aquests temps que es dona tanta importància als rànquings, un paràmetre dels rànquings de Times Higher Education i del QS és la ràtio de nombre d'estudiants per professor. Aleshores, aquestes dades el que diuen és que en aquest paràmetre les universitats catalanes i en general espanyoles han perdut. De fet, una cosa que es veu moltes de les gràfiques, si repasseu el dossier que us hem donat, les gràfiques, al principi de la dècada encara anaven pujant les coses, perquè realment s'estava fent un esforç de millora molt important. I es veuen a la recerca, i es veuen a les contractes de personal investigador en formació, es veuen moltes de les gràfiques, els lectors pugen, els ajudants pugen, tot comença a pujar, o sigui, es veu pujar perquè puja a partir de la implantació de la llei. De la Ley de Universidades del 2002, o 1, vaja, però era el final, i de la Llei d'Universitats de Catalunya el 2003. Les universitats fan un esforç per invertir en allò i aquest esforç es veu truncat. I una mica el que està passant en totes aquestes gràfiques que comencen pujant i després, bomba, es desplomen. Tot i que has dit que no us agrada molt fer
l'explicació de tot això és la crisi o hi ha alguna cosa més? Perquè seria relativament fàcil no sé, imputar-ho a que han sigut 11 anys que no hi havia recursos. Han sigut objectivament uns anys en què les universitats han partit unes retallades tremebundes. Tu vas presentar l'anterior informe que vam fer, va ser sobre finançament, i les dades de retallada del finançament públic de les universitats estan molt per sobre de les dades de retallada general. És a dir, que el que ha succeït a les universitats des d'aquest punt de vista és més greu del que ha succeït en general. Però tu ho saps millor que jo. Bueno, més enllà del tema del finançament està el tema de la taxa de reposició, que és el que ha afectat aquest àmbit i ha limitat qualsevol contractació de personal permanent i fins i tot també de personal lector, de personal contractat temporal, i ha forçat aquest ús sistemàtic de les figures que no toca fer servir i de les figures que són també les més precàries i les pitjor pagades. Llavors, la taxa de reposició és una decisió central i vinculada, evidentment, a les retallades, molt vinculada a les retallades. I jo crec que és la base de tot. No vol dir que no se vingués, ja això voldria insistir, no se vingués fent servir figures precàries abans de que això arribés, però això l'ha agreujat molt. La taxa de reposició em refereixo al percentatge de places de jubilació que el Ministeri o el Govern central deixa treure com places de nova convocatòria per cobrir jubilacions. Per últim, deixa'm dir-te només una cosa, que és que em sembla evident que no podem valorar nosaltres. És a dir, quan es produeix una crisi econòmica, les decisions polítiques que pren un govern sobre què retalla i què no retalla, això són decisions polítiques que pren el govern. Nosaltres el que estem aquí és reflectint quines són les conseqüències d'aquestes decisions, diguéssim, no? I d'alguna manera el missatge que volem transmetre, potser el més important de tots és, això pot ser pa per avui, és a dir, estem aguantant, les universitats estan aguantant la seva activitat i surt també en els rànquings, és que ho ha dit el secretari d'universitats. Però quant de temps a mig termini podran aguantar si es va jubilant gent i no es tornen a remuntar les xifres d'accés dels joves més qualificats, dels predocs i postdocs més qualificats. Per nosaltres aquest és el gran perill de la situació actual. Només per reprendre el tema de les dades de finançament que comentaves, la caiguda en aquest període és d'un 20% aproximadament en el finançament de les universitats, i no és més alta perquè una part de la caiguda ha estat compensada per increment dels preus que paguen els estudiants, o sigui, per les famílies que passen a finançar directament les universitats. Llavors estem parlant d'un 20%, que és un xoc fortíssim per una institució on el gruix de la despesa és personal. Sí, bàsicament és que quan es parla de taxa de reposició hi ha dos conceptes diferents de taxa de reposició que m'agradaria aclarir. Un és el concepte de taxa de reposició que estableix el Ministeri. I la taxa de reposició que estableix el Ministeri és el nombre de places estables que pots posar, que una universitat pot incorporar, atès el nombre de jubilacions, baixes definitives, etc. Això ha anat canviant i el darrer any, per exemple, anys anteriors havia estat un 10%, l'any passat era d'un 50% dels funcionaris, aquest any ha estat d'un 100% dels funcionaris i un 50% dels laborals, dels temps complets. Però això és el que diu el Ministeri, però després a nivell autonòmic, a nivell català, s'estableix un altre paràmetre diferent que també s'anomena taxa de reposició i a vegades això crea confusió, perquè són dos conceptes diferents. La Generalitat estableix un paràmetre que li diu taxa de reposició, que és quantes incorporacions noves permet a partir de les jubilacions, i això és d'un 50%. En aquest cas ja no es tracta d'estables, és a dir, la gran majoria d'universitats, què és el que fem? Doncs la taxa de reposició de l'Estat la fem servir o bé per promocions de titulars a catedràtics o bé per estabilitzar agregats, i diguem, però aquí segurament no estem posant cap DNI nou, són persones que bé estaven interins o bé els hem promocionat, per tant, la taxa de reposició de l'Estat, és a dir, se'n jubilen 40 persones, la fem servir per millorar la situació de 40 persones, però no estem posant ningú en el sistema.
Llavors, la Generalitat el que diu és que si te'n jubilen 40, et permet posar-ne la meitat com a lectors. És a dir, en aquest cas 20, i que això no interfereix amb la de l'Estat, perquè l'Estat diu places estables i la Generalitat diu places noves, que en principi són amb la categoria de lector, que és el que estem posant quasi sempre. Per tant, això el que fa és que cada vegada estigui disminuint el nombre d'actius. Si puc fer un matís. No, és que tenim una altra pregunta allà, i no vull, però... No, és un matís sobre la taxa de reposició de la Generalitat, que de fet dius, si es jubilen 40 entren 20 nous, en realitat alguns d'aquests 20 no són nous, en el sentit que poden ser, bueno, aquests agregats interins en realitat formen part d'aquests. No. No? No, tots els agregats interins, la gran majoria d'universitats els tenim amb una bossa d'agregats interins i diguem el que fem és un procés d'estabilització i ocupem taxa de reposició de l'Estat per treure aquests concursos, llavors si el guanya agafa la plaça i si no sí que se'n va al carrer i qui el guanya l'ocupa. L'experiència de l'UB és així, l'UB sí que entra. Sí, l'UB no té un procés d'estabilització, clar, a diferència de la gran majoria d'universitats que sí que el tenim. Ens estem posant molt tècnics, els periodistes ens mataran. Digues. Quan heu parlat de les retribucions... Et pots apropar el micròfon, que no t'acabo de sentir del tot? S'apreta en algun lloc? No cal apretar, funciona sol. Vale. Quan heu parlat de les retribucions, a la baixa, que estaríem al nivell dels anys 80, podríem posar xifres? Ja sé que és complicat, però... No, hi són. Podem posar xifres. Sí, bueno, anava a mirar-ho aquí perquè el tenim aquí en algun lloc. Si el trobo, dedicació, a l'informe hi ha algun gràfic i alguna taula, ara ella t'ho ensenyaran a l'Excel, però a l'informe hi ha algun gràfic. Tinc en aquest Excel, és que em temo que les retribucions són fora d'aquest Excel. Vale, ho farem en l'informe. A veure, informe. Retribucions, estan abans que això. Aquí estan les retribucions. Aviam. Mira, aquí tens... Es veu, més o menys? El tens a l'informe. Aquí estan en euros... Si vols te les puc dir, crec que les vam posar en les dues coses. Això són euros corrents, val? En els quals veus en blau els catedràtics, en, diguem-ne, vermell els titulars d'universitat, que tenen la mateixa retribució que aquesta categoria en extinció de catedràtics d'escola universitària, i en verd els titulars d'escola universitària que també estan en extinció. Per tant, diguéssim que bàsicament t'interessen blaus i vermells. Vale? Això és en euros corrents en cada moment. Bueno, amb el ben entès que en els anys que anàvem en pessetes, doncs les pessetes les hem reconvertit a euros. Aleshores, el que sí que heu de tenir present és que això són retribucions en mitjana. Per què? Doncs perquè la retribució d'un professor universitari té tants elements que hem hagut de fer el catedràtic prototipus per saber quina antiguitat tindria i saber quants triennis cobraria, quants complements per mèrits de docència cobraria, quants complements per mèrits de recerca cobraria. Per tant, això són uns prototipus. No vol dir tots els catedràtics cobren això, ni tots els titulars cobren això. Aquesta és la gràfica amb euros corrents. Aleshores, l'any 91 és quan s'inventa aquest sistema que té tots aquests complements que es descriuen a l'informe. I si us hi fixeu, l'any 91 hi ha una puja. Hi havia una reivindicació històrica de males retribucions del professorat universitari, que havien quedat tan endarrerides que estaven cobrant de l'ordre del mateix que es cobraven als instituts quan aquí tots eren doctors, i va haver-hi tota una negociació sobre com això s'havia de reconèixer, i l'any 91 es fixen aquestes retribucions, i des de llavors aquesta és l'evolució que han tingut. I aleshores, si ho mires un cop descomptada la inflació, aquesta és l'evolució que tenen un cop descomptada la inflació. I això són euros constants del 88, que és quan comença la nostra sèrie. I el que estem dient és que aquestes categories, les tres, estan cobrant el que cobraven abans que es fixés aquest sistema. És a dir, quan les grans reivindicacions laborals del professorat universitari de finals dels 80 dient això és insostenible, eren sous que venien del franquisme, diguéssim. És a dir, que un catedràtic cobraria
No, cobraria el tipus mig, el promig d'un catedràtic cobraria entre els 70.000 i els 80.000 en euros de corrents. Perquè aquesta gràfica d'aquí sota a la que t'estaves referint són els euros constants del 1988, per poder fer la comparació de si ha anat amunt o avall respecte a la inflació, o de l'IPC, vaja. Però les xifres absolutes són aquests valors d'aquí. Llavors, més a prop del 80 que del 70 i un titular més a prop del 60 que del 50. Hola, no, jo només volia afegir respecte al tema anterior, que sí que, respecte a la pregunta que s'havia fet, més enllà de les qüestions quantitatives, sí que hi ha hagut una variació qualitativa, és que la Generalitat no permet que les taxes de reposicions, que aquest any ja comencen a ser del 100%, no permet la utilització de figures funcionarials. I això és qualitativament, i més enllà d'altres valoracions, perquè recordem que són funcionaris de l'Estat, els professors d'universitat. I per tant sí que s'observa un canvi, a part de la crisi, a part de les qüestions quantitatives, qualitativament cadascú farà la lectura política d'això, que no es permet a les universitats, jo treballo en una universitat d'aquestes que heu sortit, no se'ns permet reposar en funcionaris. Una dada, no la valoro, però en el context polític que estem visquent potser se'n poden fer lectures, no? Sí, és que, de fet, per ser precisos, els funcionaris de les universitats són funcionaris de les universitats, no de l'Estat. Però, feta aquesta matisació, qui realment l'Estat es reserva competències de regulació de coses sobre professorat funcionari, se les reserva, tipus les retribucions, o una part de les retribucions, el gruix de la retribució, i deixa a la Generalitat, i en general a totes les comunitats autònomes, els hi deixa la regulació de les retribucions addicionals per mèrits, en el cas dels funcionaris, i tot el que es refereix a laborals, tot el que es refereix a contractats. Llavors, en aquest sentit, la Generalitat considera que té més competències sobre els contractats que sobre els funcionaris i des d'aquest punt de vista s'ho estima més, diguem-ne. També s'ho estima més perquè ha donat arguments sobre que és més flexible, però finalment, dit sigui en favor seu també, la Generalitat ha establert uns nivells de contractat, que són agregat i catedràtic, que són, en la mesura en què això és possible, equiparables a titular i a catedràtic, en el sentit dels drets de representació que uns i altres tenen, en el sentit de les retribucions que uns i altres tenen. Hi ha unes certes dificultats, això sí, pel professorat contractat. Per molt que siguin catedràtics contractats o que siguin agregats, quan després es mouen a la resta del país, a la resta d'Espanya, jo què sé, amb feines per les agències de qualitat o amb feines per les agències d'avaluació dels projectes o per coses d'aquest estil, llavors sí que es troben amb un problema, perquè la resta de l'Estat no els considera equiparats i equiparables als funcionaris. Llavors sí que es troben amb un problema. Però l'únic dret que formalment i escrit sobre paper no tenen és el dret a ser rector. No poden ser elegibles com a rector. Per això sí que cal ser catedràtic funcionari. Sobre el paper només hi ha escrit això, però a la pràctica sí que és cert que en la vida interuniversitària de tot el sistema espanyol no és el mateix anar pel món dient que tu eres catedràtic de universitat que anar pel món dient que tu eres catedràtic contratado, perquè llavors els altres diuen com? I llavors tu has de dir sí, contratado doctor, o contratado doctor a la resta d'Espanya, això està per sota de titular. I aquesta és la dificultat en la que s'enfronten les persones. Un instant. Tenim una paraula aquí, una paraula allà. Digues. Tornant a això sobre les figures, el prototip de professor associat quin seria? Per hores, per retribució? També ho tenim. On ho tenim? És la pregunta. Anem a veure. Pàgina sencera. Aquí els tens. Aquestes són les retribucions del professorat associat amb una dedicació de 80 hores en total. Anuals, Vull dir, 80 hores en un any, això són les retribucions. Hi ha
Sí, 80 hores, total feina. Total feina, 80 hores. La gent que està en complet en fa 1.460. És a dir, és molt diferent. Aleshores, es van contractant per hores, per paquetets d'hores. I clar, si els posem tots ens surt un gràfic que no es llegeix res. Raó per la qual vam optar per un nombre d'hores. Si ho vols escalar, només ho has d'escalar. Si vols calcular les 160 hores, és el doble del que digui aquí. Va escalat. I el que hi ha són 4 tipus retributius i cada universitat pot decidir, cada professor associat a quin tipus retributiu el posa. Però vaja, el posi o no el posi, les xifres no tenen res a veure amb les xifres de pagar el personal funcionari o el personal contractat a temps complet. No tenen res a veure, no són proporcions. És molt inferior perquè estava dissenyat inicialment com tu ets l'il·lustre advocat que fa uns casos complicadíssims penals, etc., i el motiu pel qual vens a la universitat és que vens una tarda explicant un seminari molt especialitzat, una cosa molt detallada de dret penal, poses a la teva targeta que ets professor de la universitat i ja paguem la conferència. Això, en l'imaginari de qui va dissenyar això era més o menys això. I a tu, que ets un professional de gran prestigi, no et ve del que et pagaran. Et dona molt més prestigi el fet que ho ets, un professor universitari, que no pas el que et pagaran. I per això tenen aquestes retribucions tremendes. Aquestes 80 hores serien només de donar classe, no? No, mira, ho tens aquí. El contracte es fa per un total d'entre 80 i 480, per tant aquest és el mínim. I aquestes 80 corresponen a 30 hores de classe, 20 d'atenció als estudiants i 30 de preparació, correcció, coordinació, etc. I llavors aquestes xifres que fan a les columnes, els 1.246, que són euros. Retribucions d'euros al mes o al llarg d'aquestes 80 hores? Ara has entès per què deia no són comparables. Això és el total. Per treballar 80 hores et paguen, en el millor dels casos, 3.000 euros i en el pitjor 1.260. Diu que ja està penjat. Podem explicar que el límit màxim seria contractar una persona un any per 480 hores, que seria multiplicar això per 6. I això seria el teu sou anual com a associat. El màxim, això multiplicat per 6. Cal dir que les hores són anuals també, Sí, tot és anual. Tot és anual. Hores de feina total. I com que això són 30 hores de classe, vol dir essencialment que fas una hora de classe a la setmana. Les setmanes lectives són essencialment 30. Per tant, això és la retribució per fer una hora a la setmana lectiva. I 6 vegades això, com ell diu, són 6 hores lectives a la setmana, que ja s'assembla moltíssim a les hores lectives que fa una persona a temps complet. S'assembla. Però cobrant molt més que 6 vegades això. Entre altres coses perquè la persona a temps complet representa que dedica tota la seva dedicació, no 480 hores, sinó 1.460. Teníem una pregunta per allà. Vull saber si aquest 23% és només el professorat... Quin 23%? Aquest, no? I quina és la pregunta? Que si és tot el PDI... Tot o és només el de temps complet? No, és la caiguda comptada en jornades, en el que anomenem equivalents a temps complet. És a dir, no és la caiguda del personal a temps complet, ni del personal a temps parcial, ni de tot el personal. És la caiguda de tot el personal si el comptes no per persones, sinó per jornades laborals senceres. Quantes jornades laborals hem perdut? Quantes jornades laborals a temps complet hem perdut? Ens hem explicat? Això és el que vol dir equivalents a temps complet. Jo volia demanar amb el tema dels sous, si ens podríeu donar el sou de professors temporals, algo que fos comparable a la feina d'un catedràtic. Sí. Els temporals temps complet, vol. Mira, aquest és el gràfic en el que pots fer la comparació, però compte perquè aquesta és una comparació del només la retribució del lloc de treball. És a dir, tots els mèrits personals
ja sigui d'antiguitat, o ja sigui per mèrits docents o per mèrits de recerca, no estan computats. I en els 70.000 euros que ens has dit abans... Sí, i això és el que fa que el catedràtic aquí et surti a 40, a 40.000 i pico, el que falta de 40.000 i pico en els 70 d'abans, 70 i pico d'abans, són l'antiguitat, els trienis, i tots els complements per mèrits, que n'hi ha diversos. Que si vols també us els explico, però crec que no vols saber-los. I llavors, exacte, per poder-les comparar sense els complements, ho tens aquí. Aleshores, el que s'ha de tenir present és que quan més puges a l'escala, més complements és probable que tinguis, perquè tindràs més anys i, per tant, amb aquests més anys hauràs aconseguit que t'avaluïn més vegades els mèrits, perquè els mèrits a Catalunya, millor dit, els mèrits de tota Espanya, que són 2 complements que hi ha, un per docència, mèrits de docència i mèrits de recerca, van per anys, és a dir, cada 5 anys pots demanar que et avaluïn aquell mèrit i t'ho afegeixen en la teva retribució, o cada 6 si és de recerca. I després els complements que també la comunitat autònoma té dret a posar i a afegir, també són per docència i per recerca, i a Catalunya també són lligats a l'antiguitat, i cada 5 anys pots demanar el docent i cada 6 el de recerca. Això segon no passa a totes les comunitats iguals. Hi ha comunitats on no són vinculats a l'antiguitat, però aquí ho són. Per tant, un catedràtic, necessàriament per arribar a catedràtic has de fer moltes coses a la teva vida i per tant tens més antiguitat i per tant tens més mèrits, no només trienis, sinó també mèrits acumulats, o no hauries arribat a catedràtic, no hauries promocionat. Aleshores, conforme baixes a l'escala de catedràtic o catedràtic contractat, de titular o agregat, i vas baixant, les coses es redueixen, no només en el que aquí veus, que és la reducció de la retribució fixa pel lloc de treball, sinó també perquè a sobre d'això hi tindràs menys complements. Quan arribes cap aquí, llavors ja és que ni tan sols no tenen complements. Només tenen trienis i, òbviament, no hi ha cap doctorant que tingui un trieni, perquè és que acaba de començar. I per tant has de pensar que quan hi afegeixis els complements i calculis els promitjos de més o menys què cobren realment, aquesta escala començarà més o menys aquí on està, a 16.422, que és el personal investigador en formació, però en canvi t'anirà pujant més del que t'està pujant aquí. El per què no hem fet els promitjos de totes les categories i només ens hem limitat als funcionarials és que dels funcionarials dels quals hi ha estadístiques de quants trams tenen. De tots els altres estan una mica en el limbo, però has de comptar que en tenen molt pocs. És a dir, un lector tindrà un trienni, potser a mig ser lector, pot ser que aconsegueixi mentre és lector un quinquenni docent, molt justet, perquè un contracte de lector és de 5 anys com a molt. Llavors, depèn del que hagi fet abans, potser sí, però en principi hauries de considerar que és a partir d'agregat, titular, catedràtic contractat i catedràtic d'universitat que s'acumulen mèrits. Fins allà, com a molt, s'acumula algun trienni. Més preguntes? Doncs, moltes gràcies a tots per venir, pel vostre interès. Estem a la vostra disposició si quan redacteu la notícia teniu dubtes. En el dossier que us hem lliurat teniu telèfons de contacte. Ens truqueu i intentarem resoldre el que us sorgeixi.